música, maestre? No. Expressa tota la teva felicitat. Saber-ho. Vols música? T'agrada? Sí. Vinga, va. Va. Improvisa. És l'home més feliç de la Terra, no? Pues... Puc ser l'home més feliç de la Terra i trobe la calma quan te'n fas present. Assegut a la finestra escric i et pense. Sé de la nostra feblesa, de les hores certes, de les teues carícies, dels grans silencis. Lentament et pense mentre passa el capvespre. Res no enyore, conscient que l'amor no és perfecte, però ens ho hem donat tot, estimada meua, bonica meua. Per això és impecable tot i les hores incertes. L'adolescent que en mi habita es descobreix vençut per les hores clares i plàcides. He descobert que puc ser l'home més feliç de la Terra. Gràcies.